A Pineda hi ha tres instituts. A l'Institut Euclides està en el Passeig Europa, número 65, a prop de la Nacional 2. Estan els estudis d'ESO, de Batxillerat Humanístic, Ciències Socials, Ciències i Tecnologia i Artístic, i el PQPI de Pintura. En el Joan Colomines, en el carrer Extremadura, número 27, a prop de la Nacional 2, es fan ESO, Batxillerat Humanístic, Ciències Socials, Ciències i Tecnologia, Ciències, cicles formatius de grau mitjà, equips i instal·lacions electrotècniques i atenció sanitària, cicles formatius de grau superior i educació infantil. A l'Institut Pineda de Mar, a la plaça d'Orient, número 9, a prop de la platja, fan ESO, PQPI i PTT. Però tranquil, que per la teva germana també hi ha més escoles, com la LOC, l'Antoni Doltra, el Montpalau, Jaume I, Mediterrània, Poble Nou, Sant Jordi, Mare de Déu del Roser... No pateixis. Ja tinc de director en aquest institut. Des del 1997, que es va posar en marxa. 1997 es va crear l'Institut Euclides. I l'inspector em va nomenar director i des de llavors. I has estat en altres instituts? Bueno, director en altres instituts, no. En el Colomines, el primer any, quan es va posar en marxa el Colomines, el primer any de ser cap d'estudis. I abans havia estat a Calella... 4 anys sots director. Has estat el professor? És que per ser director has de ser professor. Per tant, sóc professor des de... d'entrar a professor l'any 1983. I has estat en altres instituts de professor? Sí, l'any 1983 vaig estar al Fòrum, a Calella, l'Institut d'FP de Calella, i vaig estar allà fins que el van tancar, l'any 1996. L'any 96 vaig anar al Colomines un any, i aleshores l'inspector em va portar aquí. O sigui, he estat a Calella, un any al Colomines i aquí. I quines assignatures vas fer? Com a professor? Sí. A Calella era professor, com que donava classes a formació professional, jo era professor de pràctiques d'electricitat i electrònica. Pràctiques d'electricitat, és a dir, que vosaltres feu tercer, quan a segon any passat fèieu tableros. Sí. Vale, això era una de les coses que fèiem amb els alumnes petits, amb els de primer d'FP, que ens dedicàvem a fer tableros. Bueno, i segon, bàsicament, muntàvem circuits elèctrics i muntàvem habitatges i maquetes i ascensors i, bueno, i feia electrònica i motors. Jo feia pràctiques d'electricitat i electrònica, feia també dibuix i tecnologia. I ara doncs em dedico a fer tecnologia i procuro, doncs, si puc, que hi hagin pràctiques. És a dir... En el primer diagrama de barres surt la pregunta de què penses de la sanitat i l'educació. Dos persones han dit que sí, cinc que no i dos millorable. En el segon, dius si estàs content de la sanitat a Pineda. 5 persones han dit que sí i 4 que no. En la tercera, diu que si creus que tenen que haver més centres educatius a Pineda de Mar. 7 persones han dit que sí i 2 que no. A la quarta, diu que si creus que tenen que haver més centres de sanitat a Pineda de Mar. I 9 persones han dit que sí. A la cinquena, hem preguntat si tenen fills i si creus que l'educació que li donen és bona. 8 persones han dit que sí i una que no. A la sisena surt que si creus que la sanitat que li donen als infants és bona. 7 persones han dit que sí i una que no. A la setena, creus que haurien d'haver més hospitals per aquí a prop? 9 persones han dit que sí. A la vuitena, diu que si pagaries més per tenir més bona educació al país. 8 persones han dit que sí i una que potser. A la novena diu que si creus que les xarxes socials afecten molt a l'educació. 6 persones han dit que sí, 2 que no i una que potser.
I per últim, la desena, que si has anat alguna vegada a l'hospital privat perquè el servei de la pública anava més lenta. 4 persones han dit que sí i 5 que no.